la família! Doncs ja tenim aquí al final de curs a tocar, tocar, tocar així. Ah! I anar a fer el segon, la segona versió del maquillatge de l'ESMAC. De l'ESMAC, de les escoles de màgia. L'Escola Superior de Màgia. Això, Escola Superior de Màgia. Vale, llavors sí. Ja hem fet el que seria més neutre i ara anem a fer un altre que seria pues, com més... Sí. Més fashion. Més fashion, diguéssim. Tots els polvos abans. Seria com més fashion. Sí, aleshores farem servir per lo que són contornos i tota la pesca, aquesta paleta... Això són coloretes, del... no són contornos. Hi ha contorno, mira, nena, hi ha contornos, hi ha coloretes i hi ha aquí brillis, brillis, il·luminador. I després farem servir aquesta paleta del Mardi Gras, que ens mola mogollon, perquè... Té molts colors. I relació qualitat-preu està molt bé i té un munt de... Que és del W7. Sí. Vale? O sigui, són paletes que són bastant barates. Revolution W7 i Wet and Wild. Exacte. Estan molt bé, bueno, bonito i barato. I després brotxes, mira, no hi hem gastat molt. Jo tinc aquest estuig fa molts anys de Yves Rocher. No és que m'agraden específicament les seves brotxes, perquè no trobo que siguin de lo millor, però tenen així un joc bàsic. I després aquestes, que són... Ara, és allò que tu vas a parlar jo. I aquestes són d'una col·lecció que va treure una marca d'aquestes econòmiques a un Nadal, que és del Grinch, que a l'Aurora li agrada molt, i venien aquestes tres brotxes d'ulls, i això és el que faré servir jo. I jo això que ho he tret del Chinorris. Bàsicament. Que amb això en tens més que suficient. I ja sí. Està, no fa falta. Potser una d'aquestes a difuminar, com a molt, però ja està. Sí. O sigui... Jo com que sóc més fashion... I després volia dir una altra cosa. Ara farem una versió molt, molt simple, que les nenes es poden fer soles elles mateixes o ells mateixos, si volen. A casa s'ho poden fer tranquil·lament. I farem, així que se m'ha oblidat també, farem dibuixos amb el llapis. Doncs això, els nens i nenes es poden maquillar sols, agafen un mirall i que vagin fent. Sí, i a més amb el vídeo 1 i amb el vídeo 2, o sigui, són dues idees, però després si les podeu barrejar també, o sigui que tampoc... Sí. Sí. No hi ha cap problema. Creativitat, la que quieras. Doncs a veure, anem a fer així els ulls fashion. Sí. Que a les més grans els hi mola més, també t'ho he de dir. Direm una cosa, direm que ens posarem una crema hidratant, pots posar base, no sé què, no sé quantos, però si els voleu deixar que s'ho facin ells, facilitem-los la vida. Ens poseu una crema hidratant, si voleu, ara hi ha cremes hidratants que porten una color, mica la, de color. La BBC, que nosaltres ara no sé on la tenim. En tenim una de Garnier, que us posarem el link per aquí baix, que està molt bé, porta una mica de color, però no deixa de ser una crema hidratant, i el lío. Ai, però no m'agafa el corrector i així per posar que enganxi més. Farem directament avui. Sí, perquè totes aquestes coses, les nens i nenes de 9, 8... 10 anys simple. Sí. Simple. I si no, que us agafin el corrector. Després sabeu... Ah! No, perquè faran una pastarada, també t'ho dic, eh? Aurora, hay que pensar en las madres. Que las madres las i madres els padres, que... però sobretot les mares, madre, no ens anem a enganyar. És lo que hay. És lo que hay. Aleshores, comencem pels ulls. Tu quina faràs? Mira, jo em faré ara... és que no sé, perquè tots han demanat... Jo crec que em faré Gryffindor ara. Jo vull fer Slytherin, però no hi ha Slytherin. No hi ha Slytherin, vale? Aurora. M'és igual, però com que hi ha el Castelo Bruixo, que també van en vers, pues jo faré com si fos Castelo Bruixo, però per mi serà Slytherin. Per què? Pues perquè m'agrada. Vale? És que ella és una Slytherin, mentre jo sóc Gryffindor. Pues eso, el que hi ha. Pues vamos al lío. Aleshores, jo el que recomano... Vale, és que agafin un color d'aquests així més clarets, un color... Un color, li diuen el tono de transició. Mira, jo ara trec aquest que no entès molt bé, protector. Sí, que no entès molt bé el color de transició, però un d'aquests així més clarets o aquests així... Un marron clar. Depèn del vostre to de pell. Els que sigueu més blancs, tipus paper de fumar, doncs pues això. Pues més blanc i els que... O rosita o alguna cosa d'aquestes. Pues sí. Jo faré aquest. El peach. Vale. Peaches. Aurora, que això no es pot fer ara. No es pot fer? No, perquè és que al YouTube no li agrada que tu cantis cançons.
Pues... O sigui, si són cançons que tu t'inventes i són noves, sí. No li agrada que cantis cançons que siguin populars, perquè aleshores diu que estàs infringint el copyright. Ja em diràs tu quin copyright infringim nosaltres, berreando, perquè ni tan sols cantem, Peaches, Això. Peaches de Super Mario Bros. Per ser una pel·lícula que ens van fer veure, dic van fer veure perquè és la realitat, en el Casal l'any passat. Hauríem de potser fer una ressenya, Sí, eh? a mi em va agradar, eh? A mi em va agradar. Jo és que a mi, mira que jo sóc molt de Super Mario perquè m'agradava molt la Nintendo, però no sé vos que tinc. Bueno, no marxem del tema. Jo ara m'he posat tot el que és el tono Jo transició. també, tot així, ras, Vale. en d'això, si teniu, les que són més grans, si es posen un Premiere, un Primer o el corrector, se'l posen, si no, Sí. i després el color aquest, si no, així a lo Sí. loco. No, o sigui, en lo que és potingues i tal, s'ho poden fer elles, però amb supervisió dels adults, perquè si no pots trobar-te una nova dimensió. Sí, sobretot les de 9, 10, 11 anys, no, Sí. 10, 11, 12. Vale, els de 7 anys, que acaben de fer 7 anys, pues, con ayuda de los padres. Sí, amb bastanta ajuda de los Els padres. padres. A Bueno. veure, jo em miro aquí la xuleta que tenim, farem uns ulls així, no? Diguéssim. Sí, amb difuminat. Jo com que faré de color verd, Amb difuminats, amb pues bueno, difuminat. Llavors, primer jo agafo la llengua de gato aquesta així, que és per aplicar color. Sí. Vale, llavors... Jo què tinc així semblant? Jo no tinc res d'aquesta mena. Jo m'agafaré aquesta, així. I jo que he dit que feia Gryffindor, no? Sí, Gryffindor és... vermell. Sí, vermell, però tirant cap a granate, no? És com un... És un color bordeus, No Aurora. sé, mira, a mi l'altre dia estic fent un curs i agafen i em diuen: "Esto es color, es gris topo." Dic: A mi em fa molt de riure aquest topo. "Gris topo." I dic, jo tenia una tela platejada, dic: "Pues esto es plateado sardina." Pues perquè tenia color de sardina. És que la sardina, és veritat, hi ha un color sardina. Tens un color sardina. "No, perquè esto es plateado, no sé què, color sardina." I bueno, o sigui... Que no passa res, eh? Que jo ho tinc molt resumit. Però si s'inventen noms, jo també. Vale? Pues aleshores, posem... Pel que vindria sent el párpado mòbil... Ah, només pel párpado Ah, jo sí. mòbil. Vale. Que també... O Vale. sigui, podem fer les versions, eh? Versió en mar, versió d'això. Jo estic posant aquí el párpado mòbil. Aquí així posat. I com que no acabo de pillar el color, doncs directament amb l'ull, amb el dit, a veure si... Jo, donades les meves dots, feu-vos efecte que el que està passant en aquesta banda del vídeo és el que passaria amb els vostres fills, filles. De fet, té bastant color, eh, això, que a vegades Sí. hi ha algunes marques que són així més econòmiques, que ho veus i és molt... que sembla molt xupi fantàstic, però després a l'hora de treballar el color no transfereix. T'he de dir que aquesta, si poses un Premiere... Encara més, però sense res, així, mondo y lirondo, com si diguéssim. No Ei! està tan mal. Home! Vale. Llavors, amb el verd fort que tinc per aquí, li estic posant aquí a la meitat del rabillo. Aleshores, mira. Que podries agafar i fer i difuminar i fer... Bueno, però també Però... és xulo que s'ho facin Sí. elles i que estiguin i que hi dediquin temps i que això fa més Això. il·lusió. Sí, llavors he agafat aquesta sombra, que és la Festi, que és com aquesta, Ah, que és vale. aquesta. Per fer el que ve I així, sent, mira, aquí. vale, Sí, aquí. primer he posat una mica de claret, aquest, i Sí. després aquest per sobre. Ah, vale, ara li poses una mica de claret. Vale, jo li posaré un color que és com coral, diguéssim. L'Aurora acaba de mirar-ho, no sé si ho heu vist, però com dient, te l'has inventat. Però no, el coral de l'Arrecife, nena, que jo no he estat mai, però m'encanten els reportatges de National Geographic, un dia d'anar. És un color taronja raro. No, Taronja és... salmón. No, taronja salmón aquest no és, Aurora. Taronja No. salmón què és? Pues No, taronja el salmón. salmó és rosat. Bueno, pues això, taronja. No, rosat, rosat, taronja, taronja, Aurora. No, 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 no me vengas. Me vingues, no me vingues, no me A vengues. veure, una cosa és que tu em diguis, jo em pinto fins aquí, una cosa és que tu em diguis, que a mi em sembla molt bé, que tu em vinguis i em diguis, no, és que el color sardina existeix, jo et diré, sí, plateau sardina, jo l'he vist, perquè jo he vist les sardines al mercat, color sardina, de Sant Antoni, nosaltres som de Sant Antoni, però això és el coral de tota la vida. Bueno, un cop tens això així una mica ja posat amb diversos colors, Sí. que queda muy mono, muy divino, A mi em falta mira, posar-me color feathers. pues posa-te.
Llavors jo agafo, faig així, ja que estem, i aquí dalt li podem posar un coloret així de purpurina maco, rosita o... Ah, sí. Veus, jo això és la purpurina que li estic posant aquí. Bueno, purpurina. És una sí, no, sombra... però sota, aquí he posat verd i aquí a dalt estem posant rosa. Ah, vale, però d'aquesta, una molt clara, no? Sí, una molt clareta. Vale, vale. No m'entero. Que podeu fer el rabilló més amunt, el rabilló més a dalt, pues, sigui, això és una mica... Que si mireu tutorials aquests de gent que en sap, de sí. veritat, començant a fer i treure pinzells i començar a difuminar i que s'estan 3 hores, que me parece muy bien, però sí. és un final de curs i, farà, i si s'ho fan elles, pues... És... I la gent com nosaltres, allò que s'ho vol passar bé, deixa't estar, home. Que després ens mirem els vídeos aquests perquè ens agrada aprendre i algo queda, pues tu ja estudia està. Que algo queda. Doncs pues ja està. I després farem la ratlla. Pots fer un llapis d'aquests així... negres o un delineador líquido que seca en mate d'aquests d'això, el que tinguis a casa ja està, que si has d'anar a comprar preferiblement vés al Primor o una botiga d'aquestes o al San Remo que no el de sota casa el Todo 100 de tota la vida vale que aquells llapisos són cemento a veure, que per algunes coses van molt bé però això necessites el que diu ella un llapis que rellisqui i... que sigui una miqueta blanditos. Vale, llavors ho podeu fer des d'aquí al començament de l'ull, podeu fer la meitat, o si no, mama, sí. Feix-me la línia, i la mama, nena, no sé què, i llavors, tanca l'ull, obre, però és que m'estàs... Bueno, ja sabem tots el que... Sí, el que hi ha, el de sempre. Mira. Jo no entenc per què les influències aquestes queden totes mones i divines, i no... Perquè és el que hi ha. Bueno, doncs un d'aquests així. Sí. El contouring, que fas així. Venga, i fas una mica així contouring, que ara es veu que no ha de ser marró, que ha de ser gris i no sé quines històries, perquè el color gris... Jo d'aquestes coses no les pillo mai, però jo sí tampoc. Que una mica per sota dels ossos... I aquí dalt, si en teniu, i si no, doncs no. A sí, més les... o sigui, per tot el que és el contorn de la cara, que això per això es deu dir contouring, també entenc. A més, les grans, com que totes aquestes coses, doncs... Sí, dominen doncs... més, diguem-ne. No, i els hi fa il·lusió, i... Sí. Sí, és més la il·lusió que li fan velles. Ah, que m'he pintat, que m'he maquillat, que no sé què, que no pas. Sí. Ja està. Una mica olor, una mica de colorete. A veure, colorete. Cuidado, que aquest colorete és potent a la vida, eh? És potents. Ai. És Harry Potter. Jo l'estic liant, vale? Avui no... Sí, estic... jo també. Però bé. Bueno. Tu imagina't pues, que un nen que quedarà, doncs... Pues... Més o menys com nosaltres, eh? Més o menys aquí al liu que estem organitzant l'Aurora i jo. Que està bé? Sí. Sí, home, com no ha d'estar bé? Estem meravellosa. Ara, ja està. Meravellosa. Ja està. Aleshores, després... Morros! Doncs si vols te'ls pintes, si no vols no te'ls pintes. Jo avui no me'ls pinto, ja t'ho dic ara, perquè porto els llavis supersecs. Sí. Que dius, ai, un color nyut, no sé què, o sigui, un marrón de tota la vida, doncs pues te poses marrón de la vida. Tu mateix. Ai, és que jo tinc el cal que este lo gruixo i me'ls vull pintar verds, doncs pues te'ls pintes verds. Que... Ai, que jo me'ls vull pintar lila, doncs pues lila. Vermells, vermells. Que no te'ls pintes, no te'ls pintes. Exactament. Així ho podríem deixar. Jo també em vull posar aquí una miqueta, que no ens hem posat d'il·luminador d'aquest, perquè faci brilli, brilli, jo me'n posaré ara per aquí. Sí, jo me'n posaré... aquest blau, així una mica, també brilli, brilli per aquí, brilli, brilli per aquí, que com a mínim que brilli algo. Que brilli, home, que brilli. Que brilli algo. Viva el brillo. Ja està. Jo me'l poso com a sobre del coloret. Sí. Així, si algú té purpurines que encara en té i es pot fer servir, doncs les fa servir. I vol. I vol. Que no, doncs pues no. Que hi ha ara les purpurines aquestes que són biodegradables, que estan doncs, sortint, doncs pues sí. Perfecte. I ja està. Aleshores, el maquillatge ja farem el vídeo, però si després el volen fer servir per jugar i maquillar-se així, no agafeu la paleta de no sé qui, de 80 euros la paleta. Amb una de 15 euros... I menys també. Aquesta és la que val 8 o 9 euros. Sí, aquesta sí. Està molt bé. I a més aquesta, jo per exemple, em trobo aquí que amb aquest brillant d'aquí a mi ja va molt bé. I ja està. Pues sí. Això ho tindríem tot. Sí, això ho tindríem tot. Ara, que jo aquí em vull fer unes taranyines i d'allò, m'hi vull recrear una mica més, doncs m'hi recreo. Sí, això seria la base, eh?
Que això, doncs mira, aquí puc sí, fer aquí així. Ho farem molt ràpid. Faig així, kitty-cling, kitty-cling. Vale? O sigui, kitty-cling, kitty-cling. I faig, ai, una, dos. Això, si hi ha algú que et pot ajudar. Sí, pues això... Mira. Que ho vaig fer amb un puesto, només, pues, jo, per exemple, m'ho deixo així. Jo ja està. M'ho faré els dos. Per què? Pues perquè sí. Perquè a ella li agrada. Cadascú com vulgui. Mira, me'n faré quatre. Que aquí et vols fer algun aranyet, algun adorno, algun caldero, alguna cosa? Aquí al front? Perfecte, superbé. O a la galta. Que aquí no a la galta et vols fer també un caldero, una estrella o una lluna? Aquí fer així, mica. Tenint aquesta base, podeu fer mil idees. Xic. Mira, ella xic. Està aquí ja a tope, amb l'aranya que surt. Que vull fer una bruixa? Faig una bruixa. Que vull fer una vareta màgica? Faig una vareta màgica. Que vull fer això i la part del... de l'altre vídeo? Doncs pues faig la part de l'altre vídeo. Que no? Doncs pues perfecte. No. O sigui, aquí imaginació al poder. Doncs ara sí, amb tot això i amb totes les opcions vàlides després de ja tenir acabat el maquillatge, fijador. Ei, jo ara puc... Ara sí, ara no? Sí. Perquè he utilitzat de bellesa, ara puc fer servir aquest. Okay. Aquest és com una laca de cara. Vale, llavors aquí poquet i fas. I jo, mireu. I ala, a córrer. Però així... Si en teniu, si no teniu fijador, doncs tampoc passa res. També està perfecte. És més que perquè duri una miqueta més i que amb la suor i els focos no vagin allò... Guillerito! Com la sí. Bruixa del nord. Guillerito! Del Mago Dios. Sí. Ara sí. Adeu!